Sigueu benvinguts a aquest acte que organitza la Càtedra d'Estudis Marítims dins del programa que des de fa ja 17 anys, em sembla, que diríem Pesca i Ciència, on volem apropar el coneixement científic i els resultats de recerca en el món pesquer. I llavors cada any organitzem una sèrie de sessions. Aquesta és la segona d'aquest any. Han hagut problemes, tenim encara de programades que no s'han pogut fer, que les farem més endavant. I aquesta és la segona. I com ja s'havia parlat en diferents moments de que seria bo que en aquest marc i aquí a Palamós es fes una presentació d'aquestes eines per la planificació i la gestió, que uns les coneixen més, altres han sentit parlar, altres han assistit a presentacions a Girona o arreu, tots aquells que van donar una resposta positiva, Generalitat, Universitat de Girona, per presentar conjuntament, i això és important, aquestes eines, doncs que es fes i li dedicàvem una sessió de Pesca i Ciència amb aquesta activitat. I això és el que volem fer. Com sabeu, la Càtedra és una institució que ha creat la Universitat de Girona. Ara, en aquest moment, té 41 càtedres. Aquesta és molt vinculada localment amb Palamós, amb l'Ajuntament i la Fundació. I el que fem és la projecció de la universitat en el territori amb temes que el propi nom de la càtedra recull, que són tots els temes relacionats amb el mar. Fins ara, amb una col·laboració de fa 30 anys, fins i tot abans que es creés la càtedra, ja teníem per la creació del museu, per la creació del Documare, centre de documentació de la pesca i el mar, que està fet conjuntament amb la Universitat de Girona, amb la pròpia càtedra de la Universitat de Girona, que té aquí, que és la càtedra d'Estudis Marítims, i després en l'Espai del Peix venim col·laborant amb la Fundació, l'Ajuntament i la Confraria i les organitzacions que així ens ho demanen, i així hem fet aquest treball en aquests últims anys. I això és el que nosaltres, humilment, des de la universitat, col·laborem i posem a la disposició de Palamós en general, de l'Ajuntament en concret i del sector pesquer, tot allò que els investigadors i professors de la Universitat de Girona poden aportar o col·laborar amb recerques, enquestes, tot tipus d'estudis que es puguin fer en l'àmbit marí. I això és el que fem a la càtedra. I és en aquest marc en el que s'ajunta una activitat com la d'avui, que és que ciència és una més. Jo no vull utilitzar més temps. Torno a repetir, gràcies per haver assistit. La presentació d'avui promet ser interessant i passo la paraula a Miquel Martí, que és el que ara té que donar continuïtat a l'acte, que no està despreparat, Miquel. T'he agafat imprevist. Perdona, eh?